Bona nit, patriotes catalans. Quan... Tant l'any 1971, l'Assemblea de Catalunya, com el 1975 i el Consell Democràtic del País Valencià reivindicaven el dret d'autodeterminació. Només pocs anys després, quan el debat de la Constitució espanyola, l'any 78, només el senador Xirinacs va presentar una esmena reivindicant i defensant aquest dret, que va ser votada en contra per tots els altres polítics giracasaques. Pot ser per això, amb tota la raó del món, Xirinacs va parlar d'aquells polítics dient-los traïdors, la traïció dels líders. I això potser no li van perdonar mai. I per això aquest acte no és un acte fet des dels partits parlamentaris ni des de les institucions públiques en mans de polítics sense vergonya i sense paraula. És un acte fet per persones... És un acte fet per persones generoses i honestes del poble català que mereixen tot el nostre reconeixement. Xirinacs va ser un home valent i solidari, valent i patriota, defensant la independència de la nostra nació i sempre al servei dels interessos de les classes populars. Però també va ser un home solidari, amic d'altres nacions que pateixen la mateixa opressió que la nostra. I això li va portar molts entrebancs i molta persecució. Ho diré amb les paraules que aquest matí les ha dit també Vicent Partal al seu editorial. Va estar capaç de rebentar la hipocresia sobre ETA i la violència de l'Estat. I va estar per això atacat per l'espanyolisme. Però no us preocupeu, l'espanyolisme ja està ben diagnosticat. L'espanyolisme és com una droga que destrueix les neurones de la racionalitat. L'espanyolisme és simplement allò... L'espanyolisme enterboleix l'enteniment. L'espanyolisme, bé, ja sabeu allò que va dir un filòsof, que només és espanyol aquell que no pot ser cap altra cosa. Aleshores, veiem avui, seguim el mateix fil conductor amb aquest tema, veiem avui il·legalitzats els qui lluitaven contra el franquisme. I tanmateix els franquistes instal·lats en una legalitat pontificant sobre què és i què no és la democràcia. I això ho fa un govern socialdemòcrata, perquè són sempre obsequiosos amb la dreta i perquè pot ser per ells no és un mèrit haver lluitat contra el franquisme perquè el PSOE no hi era. Una lliçó central de Xirinacs ha estat, a més, barrejar sempre el sentiment i l'acció, l'amor i la lluita. I així ho va manifestar ell mateix en les seves paraules a Prada, quan la Universitat Catalana d'Estiu, ara fa 4 anys, l'any 2004, el va homenatjar i li va atorgar el Premi Canigó. Però, per altra banda, Xirinacs ha tingut sempre un amor molt especial a València. Quan en el temps del Bean, ell, que anava cap de llista per Barcelona, la poetessa Maria Mercè Marçal, per Lleida, l'escriptor Xavier Romeu, per Tarragona, el pintor Antoni Miró, per Alacant, jo mateix, per València, allà va venir diverses vegades per lluitar a la frontera amb nosaltres, els militants del SANT, defensant la integritat de la nació catalana. En resum, podem dir que el llegat de Xirinacs és honestedat, coratge i solidaritat, compromís en l'alliberament social i nacional, simbiosi de l'amor i la lluita, i haver estat un català veritablement nacional. Ho diré encara en algunes paraules concretes que va dir allà a Prada fa 4 anys. És l'hora de demanar la independència i l'única manera d'aconseguir-la és la força del poble. Visca la terra!